Follos acollirà el pròxim dissabte 7 de maig una trobada d'escoles de música, bandes i orquestres juvenils de l'Horta Nord, en un acte que s'engloba dins del centenari del Camp Santa Cecília de la localitat. De les 27 societats musicals de la comarca està confirmada la participació de 24. I això suposa que vindran 900 músics jovens eh, i juntament als pares, mares que puguen vindre i membres de la directiva Follos acollirà aquest dia unes 1.400 persones. Això és tot un repte de, de logística, sobretot després d'haver passat pràcticament dos anys en, eh, sense la celebració d'aquest tipus d'actes tan multitudinaris. Concretament es congregaran a Follos un total de 23 bandes, set orquestres, un cor i un grup de tabal i dolçaina que es reuniran al voltant de 900 músics en una jornada festiva que s'iniciarà a les 3 i mitja i que serà l'hora d'arribada de les diferents societats musicals. Pues hi ha una activitat de pintura a l'Albereda, eh, després estan els dos, eh, els dos concerts simultanis de les orquestes i després hi haurà una gran desfilada que eh, eixirà de tres punts diferents del poble i confluirà en la plaça del, del poble. Després el que hi haurà per part de tots els eh, jovens i totes les persones que acudisquen a aquesta activitat serà un gran sopar multitudinari a l'Albereda. La, a eh, tota aquesta celebració doncs, pues, s'emmarca dins del centenari del, del Centre Artístic Musical. Totes les activitats són gratuïtes i estan obertes a la participació de la ciutadania. Una vegada finalitzen els actes, la jornada conclourà amb un sopar de xer menor entre tots els músics. Esta jornada forma part de les activitats previstes amb les quals el Camp Santa Cecília de Follos celebra el seu centenari. El 18 de setembre de 2021 es van iniciar els més de 70 actes programats per a commemorar el centenari i en els pròxims mesos el musical tindrà un espai protagonista en activitats tan destacades com ara les Nits de Juny, Pengüit, Escènia i la celebració de múltiples concerts en les diferents seccions de la pròpia camp.